fons té un costat una mica absurd, una mica grotesc. Llavors, buscar aquest costat i exagerar-lo és el que es coneix com a sàtira. Llavors, hi ha gent que troba que això pot ser perjudicial o pot afectar a la credibilitat de la política. No tots els humoristes pensen igual. Hi ha humoristes que pensen que la seva missió és convertir-se en cap de l'oposició o diguem-ne, com t'ho diré, denunciar allò que està malament. Això és l'humorista assenyalar el que fa riure, el que és divertit, el que és ridícul, el que és grotesc. Nosaltres no hem de dir si l'Artur Mas ho està fent bé o ho està fent malament. Hem de buscar en quin punt podem riure a partir del que fa l'Artur Mas i a partir del que fa el PSC i a partir del que fa Esquerra Republicana i de tots els altres. És evident que sortir a Polònia pot ajudar un polític a treure el nas, a popularitzar-se més, però un cop ja està consolidat, suposo que preferiria que el Polònia no existís, cosa que em sembla molt normal. Hem de confiar en que la gent veu el Polònia i després decideix si li agrada o no li agrada, decideix el seu vot lliurement. Hem de parodiar la realitat que la gent ja coneix, és a dir, el normal és que la gent miri les notícies, veu uns personatges i després els vegi retratats o parodiats de la Polònia. Llavors, García Albiol té aquesta notorietat i cosa que no es pot dir dels altres candidats. Llavors, així ha sigut la cosa. Jo, francament, preferiria que Badalona aparegués d'una altra manera o per altres motius. Sí, ara Badalona té Badalona i Salt, que fa la marca de les ciutats conflictives en la immigració. Mira quina gràcia. És una etiqueta que costa molt poc de posar i costa moltíssim de treure. Nosaltres ens hem de limitar a parodiar el que ja és real i el que ja és notori. Veurem al vídeo 5 la desaparició de Montilla. A la vera. Carla, hola guapa. ¿El pájaro está en el nido? ¿Cómo que qué pájaro? Da igual, mujer, es una forma de hablar. ¿Cómo? ¿Que estás entrando en su despacho? Extraño. José, passa, que t'agrada a veure? Evidentment que sí, tant com una nena de 10 anys veient entrar el Mauri de la Riera. Gràcies, José. He vingut a buscar-te perquè el president diu que et vol veure. Zapatero? Que falta molt! No. Que falta molt! Hem tingut més problemes a Cracòvia com a Polònia. Tant pel que fa als jugadors com pel que fa a directius o d'això i tot. Però tampoc molts problemes, tampoc vull fer el màrtir perquè la veritat és que hem viscut molt bé, amb algun problema puntual, però vaja. No es queixa directament, la Casa Reial truca i diu: rebem moltes queixes d'espectadors catalans ofesos per la imitació del rei.